Aquestes són les notícies més destacades d'aquests últims dies. El nou institut s'iniciarà amb barracons al CEIP Sant Jordi. Nou president a la Junta Directiva del SUM. El nou institut s'iniciarà amb barracons al CEIP Sant Jordi. El futur institut d'ESO de Maçanet s'iniciarà el 2010 amb barracons que s'ubicaran al recinte del CEIP Sant Jordi, mentre no se solucioni on es farà el d'obra. El Departament d'Ensenyament de la Generalitat ha pres aquesta decisió per a descongestionar l'Institut de Vidreres, que es troba sobresaturat. Uns 40 alumnes de Maçanet podran iniciar el curs vinent al mateix poble. El control del cos de vigilants passarà del PSC a CiU. Per any nou, el control del cos de vigilants municipal passarà de mans socialistes a convergents. Es farà un concurs de noves places i posteriorment es farà una remodelació del cos i es convertirà en policia local. Guinó se'n farà càrrec, tot i que Alfons Homs no deixarà la cartera de governació. Nou president a la Junta Directiva del SUM. Després de la dimissió de David Roca com a màxim responsable del club per desavinences en el si de la Junta, havia quedat un buit que calia solventar el més aviat possible. El nou president Manel Maestre ha acceptat el càrrec fins a final de temporada per a donar un impuls a l'entitat, cercant un pla de viabilitat. Una de les primeres feines ha estat canviar l'entrenador Marc Siscar pels mals resultats a l'Hockey Lliga. Esports, hoquei. El SUM perd els darrers minuts a Lleida. El SUM va desplaçar-se a la pista de Lleida i va mantenir les possibilitats de puntuar fins a pocs minuts del final. Els lleidatans són un rival directe que deixen els maçanetencs en molt mala situació. El resultat final va ser de Lleida 5, SUM 2. La taula classificatòria de l'Hockey Lliga queda de la següent forma. 8è, Lloret amb 20 punts. 10è, Blanes amb 14 punts. 12è, GIG amb 12 punts. 16è, SUM amb 5 punts. Futbol. El Maçanet La Fira encara no ha puntuat. A la 15a jornada futbolística de tercera territorial, només el Maçanet Atlètic va aconseguir sumar un punt al seu compte particular. Els resultats van ser següents. Maçanet de la Selva 2, Atlètic de Blanes 8. Maçanet Atlètic 1, Racing Blanenc 1. Penya Barcelonista Lloret 4, Maçanet La Fira 0. Mirant la taula classificatòria trobem les següents posicions. 13è, Maçanet Atlètic amb 14 punts. 15è, Maçanet de la Selva amb 10 punts. 18è, Maçanet La Fira amb 0 punts. El temps. La tardor s'acomiada amb una onada de fred. Les temperatures han estat de rigorós hivern els darrers dies de tardor. En 4 dies de la setmana les temperatures mínimes van estar per sota de zero. El dilluns la sensació de fred va ser molt accentuada degut a les ràfegues de vent. El diumenge al matí es van registrar una temperatura mínima de menys 7 graus centígrads. L'evolució de les temperatures màximes i mínimes d'aquesta setmana ha estat la següent. Dilluns 4 i 8. Dimarts 7 i 10. Dimecres menys 1 i 7. Dijous 4 i 7. Divendres menys 3 i 8. Dissabte menys 4 i 7. I diumenge menys 7 i 7. Bé, això està tot per aquesta setmana. Els esperem la propera. Fins aviat.